després de 23 anys pues, hem anat millorant i anem intentant posar propostes noves a la ciutadania, i aquesta senyal d'identitat principal és la programació cultural, no? Per nosaltres és l'aspecte més important i on destinem quasi el 50% del pressupost, 41% del pressupost ve en aquest bloc, que és demostrar i explicar i ensenyar tot el valor patrimonial i cultural que té aquesta Eivissa medieval.